passar la favorita infantil. Què ens queda per veure? Bueno, pues està passant els coros cantant la cançó escrita per a l'entrada en especial, la favorita infantil que acaba de passar. Després ja ara està passant la banda música amb la partitura composta per aquesta ocasió. Després una carrossa amb dames infantils, una carrossa amb dames. Després un ballet d'Irma Cortés. Després l'Aren amb carrossa Torre. Després una banda de música. Després Sirventes o dels Quique. Després un ballet d'Anna Calvo amb una banda. Després una Aren amb una altra torre. Els cuidadors de Palacio de Posguesa, després el dromedario amb Jaime, després Esclaves Zulers, l'escolta de la Favorita, 6 parelles d'abencerratges, el cap ategador, l'esquadra especial, les dames, la banda musical del Campello, després els abencerratges infantils a peu, els abencerratges a 6 a fondo, i després els majors de la primera fase amb carrossa del cop i per acabar les grades de la carrossa del cop. Recordem que té molta cosa per davant, el Capità Cara. Però com ja hem dit abans, ja hem dit bàsicament tota la informació, així que tornarem ja a la següent... A les mudèjars. I dir l'hora, este matí han iniciat tard, ara són les 5:30, i si a les 5 sí que seguim bastant bé l'horari perquè ja du la meitat del... Efectivament, el que podrem saber l'horari a partir de que isquen ja els mudèjars, ja podem saber si van seguint, anem a dirigir entre cometes a rajatabla l'horari, o està passant com esta matí que anava amb retard. Bueno, recordem que Antonio Jorge Guillén Picó, el capità del Benserratge 2009 per l'entrada mora, s'ha lluït prou, ha fet molt bon capità i bueno, quan tornem serà per els mudèjars.